Hola a tots, benvinguts aquí a GeoMates. Estem en les progressions geomètriques i ara ens tocava abordar el tema de la suma dels termes d'una progressió geomètrica. Per aquells que sapigueu memoritzar molt bé les fórmules, la fórmula de la suma dels termes d'una progressió geomètrica, suma dels n primers termes, els n termes que vulguem, és a sub 1 que multiplica a r elevat a n menys 1 dividit per r menys 1. Aquesta fórmula pot tenir un parell d'expressions més, però jo crec que la més ràpida, la més fàcil d'utilitzar és aquesta expressió. Ara veurem d'on surt aquesta fórmula, una petita demostració, perquè jo, per exemple, de memòria, bueno, aquesta sí, però n'hi ha moltes que no me les sé i senzillament, si veig d'on venen, és fàcil de saber, d'entendre-les i també d'interioritzar-les. Va, anem a fer una miqueta de demostració. Fixeu-vos, estem en una progressió geomètrica. Per tant, el segon terme d'una progressió geomètrica, tots estem d'acord que és el primer terme multiplicat per la raó. Sí? El tercer terme serà el segon terme multiplicat per la raó. I així, successivament. El quart terme serà el tercer multiplicat per la raó. Podríem baixar fins al terme enèsim, que serà just el seu terme anterior multiplicat per la raó. Si jo sumo a banda i banda de l'igual, què tinc aquí? Fixeu-vos, aquí tinc quasi la suma dels termes d'una progressió geomètrica, no? A sub 2, a sub 3, a sub 4, tots. Falta la sub 1. Per tant, la suma menys a sub 1 serà igual. I ara fixeu-vos aquí. Aquí puc treure la R, factor comú, perquè està a tot arreu, no? I què em quedarà? Tot això d'aquí seria R que multiplica a què? A sub 1, estic sumant, més a sub 2, perdoneu, més a sub n menys 1, sí? I això què és? Això és, de nou, la suma, però li falta el terme enèsim, Per tant, és... Sí? Estan d'acord? Per tant, tinc d'aquí baix, tinc que S menys A sub 1 serà igual a R, la raó, multiplicat per S, que és la suma, menys A sub n. D'aquí, senzillament, he d'aïllar la S i ja tindré la fórmula de la suma. Heu vist la petita estratègia per arribar a la deducció de la fórmula. A veurem si arribem aquí. Sí? Va, ràpidament. Tinc que S menys A sub 1 és igual a S per R menys R per A sub n. Sí? Agrupo els termes que tinguin la S, per tant, aquí fico S, R menys S, serà igual a R per A sub n menys A sub 1. Sí? Trec la S factor comú de R menys 1 i aquí tinc R que multiplica A sub n menys A sub 1. Això cada cop se va semblant més a lo de dalt, encara no ho tinc, però, Fixeu-vos, aïllo la S, S és igual a A sub n per R menys A sub 1 partit per R menys 1. I aquesta és una altra de les fórmules que es sol utilitzar. Ja he dit que a vegades la fórmula de la suma ve expressada d'una manera o una altra, però penseu que aquesta fórmula i aquesta és la mateixa. Per què? Perquè a l'A sub n jo puc escriure com A sub 1 multiplicat per R elevat a n menys 1, sí? Que multiplicat per R
em dona R a la N. Mateixa base, suma d'exponents, N menys 1 més 1, R a la N. Estem d'acord? Ho faig per passos, que si no ens perdrem. Va. Això estem d'acord, A sub n l'he substituït per A sub 1 multiplicat per R a la N menys 1. Va. I aquí menys A sub 1 dividit per R menys 1. I ara sí, el següent pas seria que la suma és igual a A sub 1 multiplicat per R menys A sub 1 dividit per R menys 1, d'on traient A factor comú, A sub 1 de R, a la N, d'aquí, R a la N menys 1 dividit per R menys 1. Doncs ja tenim la fórmula que hem apuntat al començament. No és molt llarg, ho he semblat, per això quan decidia fer el truc arribeu ràpidament aquí i més ràpidament d'aquí a aquí. Jo, si us heu de memoritzar una fórmula, recomano que memoritzeu aquesta, perquè va en funció del primer terme i molt sovint us dona el primer terme. Molt bé, dit això, a solucionar l'exercici. Com que ja tenim la fórmula, senzillament l'apliquem. Suma dels 7 primers termes serà igual a A sub 1, que ens el donen 128, multiplicat per R a la N menys 1, R a la N és 1 mig elevat a N menys 1, compte, dividit per R menys 1. Són tot dades que ens donen. Senzillament ho parem. Avui la N també la tenim, no? N són 7. Ho tenim tot. Ho parem una miqueta i d'aquí hauríem de trobar quina és la suma. Suma dels 7 primers termes serà 128, que multiplica aquesta potència, l'exponent l'apliquem al numerador i apliquem al denominador, per tant serà 1 a la 7, que és 1, dividit per 2 a la 7, menys 1, dividit per 1 mig menys 1 és menys 1 mig. Sí? Acabem d'operar tot això, igual a 128, fem aquesta resta, que seria, com que ara tenim el mateix denominador, fem per passos, 1, 2 a la 7, aquí restem 2 a la 7, dividit per 2 a la 7, que és justament 1, mantenim a baix menys 1 mig, 128, d'aquesta resta tenim que és 1 menys 2 a la 7, això multiplicat per 2 a la 7, quan és? 2 per 2, 4, per 2, 8, per 2, 16, per 2, 32, per 2, 64, per 2, 128, 64, 128, sí, 128, i a dalt, 1 menys 128 serà menys 127, sí? Dividit per menys 1 mig. Doncs d'aquí podem simplificar algunes coses, no? Aquest 128 marxa amb aquest 128. A dalt em queda una expressió negativa, a baix una expressió negativa, amb la qual puc canviar els signes, i al final aquest 2, que està aquí baix dividint, passarà multiplicant, i em queda 127 per 2, que són 254. Sí? La suma dels 7 primers termes, 254, senzillament aplicant la fórmula. Vinga, ara farem la suma de tots els termes d'una progressió geomètrica. Aquest concepte no es pot fer sempre, la suma de tots els termes. Fixeu-vos que si tinguéssim una progressió geomètrica que comencés, per exemple, pel 2, i la raó A sub 1 fos 2, i la raó fos, per exemple, 2, també, què hauríem de fer? El segon terme seria 2 per 2, 4, 2 a 2, el tercer terme 2 a 3,
2 a la 4, anem multiplicant. Clar, això sempre seria creixent. I si considerem tots els termes, bé, no acabaríem mai, no? Això és una progressió geomètrica que sempre serà creixent. No podrà mai sumar tots els termes. Val? En canvi, quan la raó estigui entre el 0 i l'1, val? Quan la raó estigui entre el 0 i l'1, què passarà? Passarà que cada cop que multipliquem un terme per la raó, per exemple, imagineu-vos que comencem per 20, primer terme igual a 20, i la raó, imaginem-nos que és un mig, un mig 0,5, està entre 0 i l'1. Què passarà? Que, de fet, al multiplicar per un mig és com si estiguessin dividint per 2, no? El segon terme seria 10, el segon terme seria 5, el quart terme seria 5 partit per 2. Aquesta progressió geomètrica, veieu clarament que serà decreixent. Això passarà sempre que la raó estigui entre 0 i 1. I en aquests casos, encara que sigui paradoxal, per què? Perquè, tot i que sigui decreixent, sempre podré fer la meitat de qualsevol terme. D'alguna manera, sembla que el concepte serà una successió infinita, i de fet ho és. Si imaginem que el nombre de termes és infinit, quan la R està entre 0 i 1, podem fer la seva suma. Hi ha una fórmula per poder fer la suma dels infinits termes d'una progressió geomètrica sempre i quan la raó estigui entre 0 i 1. Quina fórmula és? Doncs ve d'aquí, la fórmula serà, en aquest cas, que passi això, és igual a A sub 1 dividit per 1 menys R. Val? Per tant, per aquells que sapigueu memoritzar fórmules ja ho teniu, pels que no, estaria bé saber com arribem d'aquí a aquí. Fixeu-vos, això jo puc escriure-ho com A sub 1 per R elevat a N menys A sub 1, això estem d'acord, sí? I si veureu aquí puc posar R menys 1 i aquí també R menys 1. Això estem d'acord, no? Què passa? Que quan tinc una raó que està entre 0 i 1, per tant, menor que 1, més gran que 0, i l'elevo n, quan val en aquest cas? Estic dient que sumaré tots els termes. Tots els termes, n serà infinit. Serà un nombre super gran. Quan jo faig la potència d'un nombre que està entre 0 i 1, per exemple 0,5, a un nombre molt i molt gran, què passarà? Que això valdrà 0. Si multipliqueu 0,5 per 0,5, què teniu? 0,25. Un nombre més petit. Si ho torneu a multiplicar per 0,5, 0,125. Encara més petit. Per tant, si ho multipliqueu infinites vegades per 0,5, l'únic que fareu és que us anireu apropant al 0. Si ho fiqueu a la calculadora, 0,5 elevat a 25 milions, veurà que us dona pràcticament 0. Per tant, fixeu-vos, aquí tindrem 0 dividit per qualsevol nombre, tot això aquí serà igual a 0. Per culpa, justament, d'aquesta potència. Com que la R, la raó, està entre 0 i 1, elevar-la a l'infinit em resulta a 0, equival a 0, i 0 multiplicat per qualsevol número 0, 0 dividit per qualsevol número és 0. Amb la qual cosa em queda això d'aquí, no? Em queda igual a menys A sub 1 partit per R menys 1. Perquè no em doni negatiu aquí dalt, senzillament multiplico per menys 1 numerador i denominador i el que obtinc, què és? A l'A sub 1 positiu i a baix em donaria menys R més 1,
que és igual que escriure U menys R. Val? Amb el qual arribem a l'expressió que us intentava demostrar. Sí? Va. Jo crec que és bo saber d'on venen les fórmules, perquè a vegades us col·loquem fórmules i us demanem que us les cregueu. No, tenen un perquè, I aquells que tingueu molta facilitat de recordar fórmules, doncs aquí teniu les fórmules. Si a més enteneu d'on venen, jo crec que no està de més en absolut. En absolut. Va. Per tant, anem a fer la suma de tots els termes d'aquesta progressió geomètrica, a veure què ens dona. Igual a sub 1, 128, U menys R, U menys U mig, 128, U menys U mig és U mig, passo aquest 2 multiplicant a dalt, per tant això és 256. Fixeu-vos que la suma dels 7 primers termes ens donava 254. Val? Del terme número 7 als infinits termes, el 8, el 9, el 10, fins l'infinit, tots aquests altres termes, tots sumats, només hem augmentat la suma en 2 unitats. Que fort, Us n'adoneu? És paradoxal que la suma d'infinits termes pugui donar una quantitat finita. Però és així. Val? Per tant, podem sumar els infinits termes d'una progressió geomètrica sempre quan la raó estigui entre 0. Sí? I amb aquesta fórmula, que ja sabeu que ve d'aquí. Val? Vinga, fem uns quants vídeos més aquí a Jaime Mates. Fins ara.